Acció! Bona nit i benvinguts, senyores i cavallers, al gran torneig internacional de lluita Viridon. Aquest any tenim el gran plaer de presentar-vos els millors lluitadors de tot el món, de totes les portadores. Hola, Machina, per aquí jo puc pegar-te. Tu com si volies agarrar-me... Agarrar no, parar-me sol. Sí, ja, ja, bueno, sí. I només el pegui tu, pum, m'arrés també. Saps perquè no es veia que... Jo també. Què fas? Pum, i tu, a néixer. Ah, sí. Sí, tu també m'obrim. I el poble és de baix, gira. Passa que és un tio... Cara. Perquè ell em ve i jo caig, no? Sí. Sí, toma 4, semifinal 4, semifinal 2. Des de London City. No, no, lo de Benidorm, altra volta. Altra volta? Sí, el primer. Va, silenci, acció! Bona nit i benvingut al gran torneig internacional de lluita. Lluita. Acció! Bona nit i benvingut
senyores i cavallers, el gran torneig internacional de lluita, lluita, de lluita, lluita. Acció! Bona nit i benvinguts, senyors i cavallers. El gran internacional... Black Panther! Toma uno, semifinal dos. Acció! No, ja anirem un altre dia. No, ja anirem un altre dia. Acció! No! Ja anirem un altre dia. Que moment, hòstia, puta! Acció! Dinamita Pons. Acció! Escolta, Dinamita Pons. Vaig a ser, va, sóc un dels majors propietaris, no, escolta, eres Dinamita Pons, vaig a ser clar, sóc propietari de molt, no, tranquil, sóc el, te sabré com, sóc el propietari de molt adossat, me caguin Déu, Bé, anem a veure com així.